Art Transforma presenta La fantasia, amb la col·laboració especial d'Edna Sey. 9 mesos d'un procés creatiu col·lectiu i transformador. Creativitat, música, dansa, inclusió, cohesió, participació, La fantasia, 21 de maig a la Sala Mac del Mercat de les Flors. Vine, t'hi esperem. Entrades a la venda a les taquilles del Mercat de les Flors.